De porc i de senyor se n'ha de venir de mena. De senyors en parlarem un altre dia. Però de porcs avui en veurem un munt. Perquè el Berro ha tingut garrins, que ens els presentaran d'aquí una estona. Foc, fum i molta gent van omplir la plaça de l'església dissabte al vespre. I és que aquests són alguns dels ingredients imprescindibles a les nits de festa major. La colla de diables ens tenia preparada una petita sorpresa en forma de garrins. I és que el Berro ja no està sol. Ells van ser els primers en deixar-se veure i ballar per la plaça. Doncs bé, el Berro ha tingut 3 garrinets, com heu pogut veure. Ha estat complicat el part, els hem fet gent de la colla, els hem reproduït en fibra de vidre. Primer la Marta Polo va fer un model i després es va fer un motllo i del motllo, gent de la colla, hem estat treballant per fer les reproduccions dels garrins. S'han pintat també per la Marta Polo i els hem portat aquí a plaça tots molt, molt contents per l'estrena i molt nerviosos també. Sí, la intenció dels garrinets era encabir també els més petits de la colla. Aleshores vam pensar que els garrins era un element perfecte per encabir els més petitonets. En posterioritat, i com ens tenen acostumats, el ball de figures amb el protagonisme dels moviments seductors del diable i la diablesa, com no podia ser d'altra manera a la festa major. Espurnes i els petards no espanten a dimonis ni diables, els vam poder veure saltant i ballant seguint el ritme contundent del tabal. Corren veus pel poble que ens diuen que el Berro tindrà en breu més descendència. Així doncs, quedem a l'espera i amb ganes de conèixer novetats en propers actes dels diables. No sé, ja ho veurem. A veure, de moment amb aquests 3 anirem fent i si veiem que la colla dels garrinets es fa molt gran, doncs potser haurem de fer més garrins, a veure què passa si torna a haver-hi un parc de garrinets. I com cada any, el Centre Cultural de Cardedeu s'ha sumat a l'agenda d'actes de la Festa Major, aquest cop amb l'espectacle de Reugenio. Després de la mort d'Eugenio, Reugenio recupera l'humor del mític personatge amb l'espectacle Con todos mis respetos, produït pel seu propi fill Gerard Jofre. Amb motiu de la festa major, Reugenio va actuar al Centre Cultural de Cardedeu. Voy a dar comienzo de un momento a otro. Que eran dos amigos y se encuentran por la calle y un le digo a la otra. Digo, yo no, digo, ¿sabes quién se ha muerto? Digo, ¿quién? Digo, el Anselmo. Diu, carai, diu, de què? Diu, de catarates. Diu, ¿lo operaron? Diu, no, lo empujaron, tú. Sí, com el del padre que li diu al hijo, diu, hijo mío, diu una mentira. I el niño li diu, papá. Reugenio recull el testimoni de l'humorista i recupera els seus acudits més famosos. Fa que l'humor es mantingui entre totes les generacions que se'l van perdre i el van conèixer. O saben aquel que diu que era un matrimoni i ella li diu a ell, diu, cariño, diu, mañana es nuestro aniversario y voy a matar un pollo. Diu, ¿qué culpa tiene el pollo? Diu, mata a tu primo, que fue el que nos presentó, coño. Diu, oiga, diu, dice usted que este balneario es bueno para el reuma. Diu, que si és bueno, coño, aquí lo cogí yo. Amb els grups Doctor Calipso, La Gosadera i Penny Cox comença la primera nit oficial de la Festa Major a càrrec del Polvorí. Havia començat la primera nit oficial de la Festa Major i no podien faltar els ja tradicionals concerts del Polvorí protagonitzats per Penny Cox, Doctor Calipso i La Gosadera. Penny Cox es va formar el 2009 amb motius reivindicatius davant la música que s'oferia en aquell moment. Com la música d'aquella època no era gaire variada, aquells 4 nois començaran a tocar i a composar guiant-se per estils com el punk del 77, mod revival, power pop, entre altra música que sonava als anys 70.
Van debutar en els escenaris al poc temps d'estrenar-se com a grup, creant una gran impressió davant els presents i gràcies a això guanyaren un nom en la ciutat i voltants, on actualment és habitual trobar-los. Estan treballant en un nou disc. Els inicis de Doctor Calypso començaren el 1987, quan una colla d'amics es reunien per a versionar grups com Scatolites i Prince Buster. El grup va anar creixent i el 1993 van editar el seu primer disc. En el 1996 va gravar el seu segon àlbum, Toxic Songs, on ja s'havia donat a conèixer diferents països. L'any 1999, Doctor Calypso va marxar a Alemanya a gravar el seu tercer disc anomenat Barbarossa Platz. El grup ha seguit creixent i editant discos, acumulant un total de 7. L'espectacle de producció pròpia a punt acostuma a ser un espai reivindicatiu i avui no ha estat una excepció. Amb aquest petit espai de producció pròpia, la gent del Garitu va reivindicar les seves discrepàncies amb l'Ajuntament i l'alcaldessa. A través d'una adaptació de la popular cançó d'Amy Winehouse, van explicar el seu punt de vista. Van manifestar que no estaven d'acord amb les retallades per part de l'Ajuntament i, sobretot, en que el dia 15 d'agost, patrona de Cardedeu, l'Ajuntament volgués acabar la festa major al migdia amb els entremesos del 15. Amb música, un vídeo i una coreografia en directe van fer la seva particular crítica. Dia 15 tampoc no és important, és el dia de la patrona, que suposa gastos i despeses. D'aquesta vila en sóc la reina i mano jo. Jo prenc les decisions davant les comissions i els dic no. M'agraden les tisores i la cultura retallada. La gent té iniciatives, però a mi em surt massa car. Nit boja i de total revival al Garitu. Primer, The People Sound, amb versions dels Creedence, dels Beatles i de molts altres. I després, els nostres amics, els Dinosaures del Rock. I realment la nit de dissabte de Festa Major al Garitu va ser un retorn al passat per molts. People Sound, un quartet britànico-català, va obrir la nit amb versions de totes les èpoques i de tots els clàssics. Beatles, The Doors, Creedence o Bob Marley van passar de manera virtual per l'escenari de la mà d'aquesta formació. Els britànics Ibe Ienacho i Toby Lark, a la veu i a la guitarra, i els catalans José Perciba i Coqui Castells, al baix i a la bateria, són l'ànima d'aquest grup que porta des de 2002 actuant en festes majors i celebracions per Catalunya. I de les versions, el revival enllaunat que cada any ens ofereixen els cardedeuencs Dinosaures del Rock. Fins les 5 de la matinada van fer ballar un Garitu ple amb tots els grans èxits de la música pop dels anys 70, 80 i 90.